Avui preparem pastís de mousse de llimona. Per fer la base necessitarem 60 grams de farina, 60 de sucre, 2 ous i un pols de sal. Per fer la mousse de llimona, 350 grams de nata, 4 ous, una llimona, 200 grams de sucre, 22 grams de gelatina i un pols de sal. I per la cobertura, 35 grams de gelatina de llimona, 300 ml d'aigua mineral i una llimona. I començarem preparant la base. En un bol posem els ous, el sucre i amb l'ajuda d'unes varetes elèctriques blanquejarem. Al cap d'uns minuts veureu que el color queda molt més pàl·lid i que ha augmentat força el seu volum. Afegirem la farina, també un pols de sal i barregem fins que ens quedi homogeni. Folrarem la base del motlle que farem servir. Tindrem el forn calent a 180 graus. Posarem la massa dintre del motlle i l'enfornarem 15 minuts. Passat el temps, el traiem, el deixem refredar i no el desmotllem. Per preparar la mousse, comencem hidratant la gelatina amb aigua freda, mínim 5 minuts. Necessitarem la pell d'una llimona sense que ens hi quedi part blanca. La barrejarem amb el sucre i amb l'ajuda d'un robot o picadora triturem i reservem. Preparem 100 ml de suc de llimona. El passarem en un bol i l'escalfarem amb un cassó al foc o en el microones fins a uns 80 graus. I afegirem la gelatina escorreguda. La desfarem bé i reservem. Ara anem per muntar la nata. És molt important que tant la nata com el bol on la preparem estiguin molt freds. Quan estigui muntada, la guardarem a la nevera. Separarem els rovells de les clares, les muntarem amb un punt de sal i reservem. A continuació, agafarem la barreja de sucre i llimona que teníem reservat, els barrejarem amb els rovells i blanquegem durant uns minuts. Veureu que el color va quedant més pàl·lid i que augmenta el volum. Seguidament hi afegim la barreja de suc de llimona amb la gelatina i a continuació ho barregem amb la nata muntada. Ho farem amb dues vegades, embolcallant amb moviments suaus de baix cap a dalt. I l'últim que hi afegim, seguint el mateix sistema, són les clares muntades. Acabarem de barrejar suaument i quan ho tinguem homogeni ho abocarem en el motlle on tenim la base. Taparem amb paper film i ho deixarem a la nevera un parell d'hores. Passat aquest temps, tallem llimona a rodelles ben finetes. Els posem damunt de la mousse i ho tornem a entrar a la nevera. Ara ja només ens queda preparar la cobertura. Escalfem 125 ml d'aigua i afegim la gelatina. Desfem bé i afegim 125 ml més d'aigua freda. La deixarem refredar fins que quedi just un punt tebi. Traurem el pastís de la nevera i abocarem la gelatina al damunt i la tornarem a deixar a la nevera unes hores més. Com que tot el procés necessita forces hores de nevera, nosaltres us recomanem preparar-lo el dia anterior. I ja el tenim, un pastís vistós, suau i molt bo. Si us ha agradat, doneu-nos un like i subscriviu-vos al nostre canal.